És l'hora de les conclusions i ara la paraula al cap de llista d'Esquerra Unida, senyor Ricardo Sixto. El dia 20 tu tries. Tries mercats, democràcia, tries la possibilitat de governs de concentració nacional, com està passant ara en Grècia o en Itàlia, o tries una esquerra de debò en el Congrés dels Diputats. Tries entre bipartidisme estèril o polítiques d'esquerra de debò. No et resignes, no et resignes. Que no et facin pensar que votar en blanc, no votar, votar nul, servirà per a fer canviar el sistema. Per molts milers de vots en nuls o vots en blanc que isquen en les eleccions, la màquina continuarà rodant. Els dos partits majoritaris continuaran fent la seva feina i els 350 diputats del Congrés se repartiran exactament igual. El que de veritat pot fer tremolar a la banca, el que de veritat pot fer tremolar al capitalisme, el que de veritat pot fer tremolar el bipartidisme, és un grup parlamentari potent d'Izquierda Unida en el Congrés dels Diputats. Des d'Esquerra Unida als Verds reclamem el teu vot el proper diumenge. I el reclamem perquè nosaltres anem al Congrés dels Diputats no a defendre els banqueros, no a defendre interessos espuris. Anem a defensar els interessos de la gent de baix, de la gent que està en contra de que ens retallin les pensions, de que ens allarguin l'edat de jubilació, de que ens congelen els salaris, de que ens allarguin les condicions que tenim del mercat de treball, de que ens les deterioren. Nosaltres anem a anar al Congrés dels Diputats a defensar els drets de la majoria, perquè som més, molts més, els que no volem retalls, els que volem defensar els drets de tots i de totes. I per això, el diumenge, et reclamem que li dones el teu vot a Esquerra Unida als Verds. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sixto.